Mentre busquen solucions, el preu de l'electricitat i del gas no paren de pujar. Actualment, més del 13% de la població catalana es troba en situació de pobresa energètica. La pandèmia i després la crisi energètica que estem vivint actualment només han fet que empitjora la situació d'aquesta gent que es troba en situació de pobresa i que no poden pagar les factures de serveis bàsics com els que he comentat fa un moment. Avui ens acompanya Irene González Pijuan. Ella és enginyera de camins, membre de la Xarxa per la Sobirania Energètica i enginyera sense fronteres i una persona que treballa especialment en el dret de l'energia i en l'impuls per una energia ambiental i socialment justa. Irene González Pijuan, què consideraríem, què voldria dir energia, transició energètica socialment justa? Doncs nosaltres quan ens referim a transició energètica socialment justa ens referim a que la transició energètica no només ha de ser un procés que redueixi dràsticament les emissions que actualment genera el model energètic, sinó també un procés que contribueixi a erradicar la pobresa energètica, que és un dels problemes, és una de les majors disfuncions actualment del model energètic, i ha de ser una transició que també sigui justa en l'origen, no? Que la generació d'energia, que els llocs on s'instal·len doncs, les plantes de generació, o sigui renovable, no? Eòliques, fotovoltaiques, també tinguin un impacte just de cara a les persones que viuen en aquell territori, no? O sigui, socialment justa en la generació, però també a la comercialització. En dos sentits. Sí. Quan parleu de decreixement energètic, pot semblar molts cops complicat, però on es comença? El decreixement energètic, la paraula decreixement té molt mala premsa, i això és una batalla ideològica, però de fet tot el que està passant darrerament, no? La Unió Europea demanant impostos a les grans elèctriques, demanant reduccions en el consum, el que va passar amb els graus dels locals comercials, el que es parla de que haurem de reduir, tot això és decreixement. El que passa que no és un decreixement planificat, no és un decreixement pensat. Decreixement no implica pèrdua de benestar de les persones. Decreixement implica que hem d'entendre que l'energia no solament és l'electricitat que jo tinc a casa meva, sinó que l'energia també és el model alimentari que tenim, no? Si comencem a relocalitzar les produccions, si ens n'adonem que el 75% del petroli aproximadament es gasta, es consumeix en el 95% del transport. O sigui, el sistema global de transport que tenim, la indústria, la mobilitat, totes aquestes qüestions són les que han d'entrar al decreixement. I per nosaltres una que és importantíssima és que l'1% de la població, que és l'1% més ric de la població, emet el doble d'emissions que el 50% més pobre junt. Per tant, no podem dir que tothom decreixi. Hem de veure qui està consumint més i de quina manera aquest decreixement també ha de ser socialment just. Però en aquest sistema sembla que sempre és més difícil entrar-hi, en aquest 1%. Clar, però aquest és el gran repte, no? El que està passant i el que genera també molt impacte de la paraula de creixement és que estem posant la càrrega de responsabilitat en persones que ja no poden permetre's disfrutar de les avantatges que té una energia suficient a casa pel benestar de les seves famílies, i els estem dient que han d'estalviar. En canvi, no estem posant el focus, no, i últimament se n'ha parlat força, des de jets privats a l'absurd que és el sistema agroalimentari que tenim, no? D'on importem el menjar, com ens desplacem, quines idees tenim de què han de ser les nostres vacances. Doncs sí que és cert que tot això hem de fer hem de repensar-ho, però no hem de repensar-ho per igual, sinó hem de repensar-ho també establint d'on venen aquestes emissions. El que està clar és que alguna cosa està canviant, sigui planificat o no, com deies abans, però el que no canvia és la pobresa energètica. Més del 13% dels catalans no poden pagar la factura. Com hem arribat en aquesta situació? Clar, i en realitat és una estimació a la baixa, el 13%, perquè el càlcul de la pobresa energètica és molt difícil de fer, no? Perquè hi ha persones que no tenen, doncs que passen fred o passen calor a casa seva, la calor cada cop és més important, les calors extremes que estem patint, hi ha persones que tenen deute, hi ha persones que s'estan d'altres qüestions com l'alimentació, per tant té tantes cares la pobresa energètica que s'estableixen alguns indicadors que ens donen aquesta xifra, però aquesta xifra, de nou, està a la baixa, està calculada a la baixa i està creixent. I hem arribat perquè tenim un model energètic actual que està molt controlat en molt poques mans, o sigui, el que se li diu l'oligopoli, no? Està controlat en molt poques mans i està orientat
el benefici econòmic, no està orientat ni a l'accés digne per part de la ciutadania, ni al decreixement, ni al respecte al medi ambient que parlàvem abans, no? Per tant, cal reorientar d'arrel el model energètic. En quin sentit? Com es busquen les solucions o com es troben? Clar, per exemple, entre les 15 empreses més contaminants de Catalunya el 2019 hi havia Endesa, Naturgy i Repsol, no? Per tant, si no canviem d'arrel qui gestiona aquest model energètic, per nosaltres, des d'Enginyeria Sense Fronteres, les qüestions que treballem més a Catalunya i al resta de l'Estat, tenim una anomalia molt gran, que és que la xarxa de distribució, que és molt important, està enterament en mans privades. Per tant, recuperar aquesta xarxa de distribució, que és el que ja, en teoria, se senten veus de que és el camí cap al que es vol anar. Després, que tingui vocació de servei públic. És a dir, nosaltres creiem que el model energètic ha d'estar en mans públiques perquè s'ha d'orientar a que la ciutadania tingui accés a l'energia i no passin casos doncs, com la Rosa de Reus, com accidents i incendis que hi ha hagut per connexions irregulars. És a dir, ha de ser un model energètic per la ciutadania i decidit per la ciutadania. I se'n fan moltes creus de que diguem això, però és que l'energia a la majoria de països europeus està en mans públiques, la majoria, perquè hem d'entendre que és cabdal pel nostre desenvolupament i pel nostre benestar. I fins ara el model que hem tingut no ha funcionat perquè ha generat pobresa energètica, ha generat opacitat i ha generat que moltes vegades ni el propi govern té competències sobre la xarxa de distribució, per exemple, i tot això s'ha de revertir. Transició energètica socialment justa i també a nivell d'igualtat. A què us referiu? Clar, nosaltres hem intentat també respondre a la pregunta de qui pateix més la pobresa energètica, no? A qui impacta la pobresa energètica, sobretot. I des del treball que fem amb l'Aliança contra la Pobresa Energètica, per exemple, hem vist que qui més s'acostava a les nostres assemblees eren dones, i hem demanat dades a l'Institut Municipal de Serveis Socials, sobretot a la ciutat de Barcelona, i hem vist que qui demana més ajudes, que qui està tenint més problemes de pobresa energètica són les dones, i hi ha col·lectius com les famílies monomarentals que estan encapçalades per una dona amb fills, estan amb molt risc de patir pobresa energètica. Les treballadores de la llar, tant sigui compte pròpia o aliena, les dones grans que viuen soles, tenen moltíssim risc també de patir pobresa energètica i hi ha un aspecte aquí que necessita de també mesures que tinguin en compte aquest impacte de gènere que nosaltres denunciem que ara per ara doncs, encara no existeix, no? I que s'ha de saber en qui impacta més la pobresa energètica per poder prendre mesures adequades. Doncs Irene, moltíssimes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. Tant de bo aquests canvis hagin vingut per quedar-se i la resta, i tots els altres que encara queden per fer, per assolir índexs, per exemple, pel que dèiem de la pobresa energètica, que vagin disminuint. Gràcies. Moltes gràcies. I ara tornem a les tres.